Sindicats, col·lectius i plataformes ecologistes, de defensa del territori, entitats culturals, cíviques de tota mena, i hem escoltat i se plantejament i hem sabut. Som diferents, però complementaris. Els nostres plantejaments constitueixen els vèrtexs, els tres vèrtexs d'un mateix triangle que es definís en base a aquests tres eixos fonamentals. L'ecologisme polític, el valencianisme progressista, l'esquerra renovada i transformadora. I vull recordar ara sí al volgut i malograt Vicent Marqués, Josep Vicent Marqués, que com altres, com molts altres valencians, lucis, moltes voltes demanava que s'uniren en una mateixa opció electoral aquestes tres sensibilitats que acaba de dir. Ell demanava que no tinguera, cada volta que es presentava unes eleccions, tindre que pensar, tindre que triar a on anava el seu vot, quan ell se sentia, com ens sentim molts, tan valencianista com d'esquerres, tant d'esquerres com ecologista. I no volia, no volem, tindre que partir el vot. Els nostres boscos, rius, litoral, el medi rural... Perquè vosaltres sou el motor que ha de canviar este país. Tots i cada uno, cada una dels que estem ací, som protagonistes i motors del canvi que, sens dubte, s'ha de produir en este país molt més prompte del que alguns es pensen i potser també molt més prompte del que nosaltres estem disposats a creure. És un moment molt important perquè avui signem un contracte social amb els nostres conciutadans i conciutadanes. Avui compromís es compromet hasta la mèdula, hasta manxar-se, com diria el poeta, amb els valencians i valencianes. Avui és un dia per a creure que podem tindre un president que no siga tan pobre d'esperit, per a creure, sobretot, en nosaltres. Avui és un dia en el que hem de creure que nosaltres sí que podem, que encara que corifeus de la dreta, que addictes al poder, que aquells que han estat en esta maranya clientelar, mamant de la mamella que era de tots, malgrat el que diguen alguns, nosaltres podem i devem. Avui és el dia de creure. I a més és un dia d'estimar. Avui és un dia d'estimar la nostra terra, com abans deia molt bé Carles, amb tants problemes, problemes energètics, problemes de contaminació atmosfèrica, problemes de territori perquè ens han tapat. Per a nosaltres,
La terra més bonica, perquè és la que ens ha vist créixer, a misses ratxades que ara estan ahí i que han deixat inerme no només el territori, sinó també la nostra economia, com avisàvem ja a principi de legislatura. Nosaltres estimem a la gent que viu en esta terra i estimem a la gent i abracem a la gent, precisament la que ara ho està pensant pitjor, 600.000 valencians i valencianes que en este moment no tenen feina, que en este moment temen pels seus fills, que en este moment no tenen horitzons, que en este moment estan oblidats pel govern del senyor Camps, este govern que simplement està mirant com salva la seva pròpia papereta. Nosaltres hem de pensar en esta gent, esta gent que no pot aplegar a fin de mes, esta gent que els somnis se li han truncat, esta gent que s'alça en por, viu en por i s'agita en por. Escolteu, hem fet un acte modest, per dir-vos gràcies. Gràcies pel vostre compromís, pel vostre treball, com a entitats cíviques, com a entitats culturals, com a entitats sindicals, com a persones que treballem per la democràcia dia a dia. Perquè per a tots nosaltres la democràcia no s'esgota en les eleccions cada 4 anys. La democràcia es construeix cada dia. I vosaltres, que sou els que treballeu des dels vostres àmbits i estem treballant junts per a traduir a nivell polític, electoral i pròximament en govern les vostres inquietuds que són les nostres. Per tant, dir-vos que gràcies pel vostre treball i dir-vos que no esteu sols, que nosaltres volem traduir en aquesta acció de govern aquelles iniciatives que des dels sindicats, des de les entitats agràries, des de les associacions culturals, des de col·lectius de músics, fem cada dia a nivell de les nostres accions. I per això vos diguem ja i avui que el compromís del nostre grup parlamentari és que en la futura llei de bases de règim local que se durà a les Corts Valencianes pròximament, nosaltres plantejarem com a qüestió de principi que a nivell municipal sindicats, associacions de veïns i entitats cíviques tinguin un reconeixement explícit per a que puguin construir la democràcia, no només els regidors i l'alcalde, sinó que construïm la democràcia de base participativa que tots volem. Eixe és el nostre compromís en eixa llei. I compteu amb el nostre suport per a que això siga una realitat. Aquesta idea us la van donar la coordinadora, estiguera en una reunió, Mònica Oltra, jo mateix, en la coordinadora d'associacions de veïns, que n'hi ha moltes i que són fonamentals per a la nostra qualitat democràtica. Nosaltres, en el passat, en l'anterior compromís, mos miràvem de reull, però ara mos mirem a la cara i mos diguem les coses a la cara i discrepem, perquè som diversos. Crec que un dels encerts serà, del futur, serà gestionar bé la diversitat, la diferència, amb un plantejament d'unitat i de força. I és, no enganyem a ningú, som entitats, som partits polítics que hem donat un primer pas en temps i en forma per a crear il·lusió i esperança del canvi polític a este país. I ho hem fet i hem donat un primer pas. Però jo dic, així, que no estem tots ni totes, que falten més organitzacions de l'esquerra dins de Compromís i els cridem a que s'incorporen a Compromís. Fan falta més organitzacions del món ecologista i els fem una crida que s'incorporen a Compromís. Fan falta més organitzacions del món valencianista i sobretot mos fa falta que Joan Ribó s'incorpore pròximament a Compromís. Però de la mateixa manera que diguem que nosaltres som l'única opció, l'única coalició que defensa els interessos del País Valencià, no de la seva comunitat, en la mateixa rotunditat direm, i ho hem expressat en aquest document, que nosaltres treballem per l'alternativa política al País Valencià i que nosaltres treballarem per al canvi i aquest canvi serà per enviar al PARO, a la dreta i al PP. I que nosaltres no farem el que ha fet el PSOE en Navarra. Si n'hi ha majoria electoral a les Corts Valencianes, n'hi haurà un canvi en profunditat i Compromís estarà ahí per al futur govern de la Generalitat Valenciana. Això és el nostre compromís.